Conseller, el veig més trist que emprenyat. I tinc la sensació que això ve del fet de constatar que Catalunya aquesta partida sempre la juga en solitari. És a dir, que no hi ha lleialtat de l'Estat, que no hi ha empatia a les altres comunitats, que hi ha desprestigi a Europa induït per l'Estat espanyol, etc etc. És a dir, que no té cap agafador per poder trobar la sortida d'aquest camí estret que vostè deia. Bé, el temperament personal tant se val, o sigui, emprenyat o no emprenyat. Trist, bé, podria ser una descripció. Certament, estem bastant sols en el context espanyol. Això és sabut i és el que és. No seria tan negatiu pel que fa a Europa. Europa hi ha coses característiques espanyoles que a Europa no necessàriament semblen evidents. És cert que la Unió Europea funciona a través d'estats. I per tant, en moltes coses aconseguir coses a Europa, la llengua, etc, serà molt difícil sense, si no arriba a través de l'Estat.